no vols comprendre que viure és fantàstic, que no ets un mes entre el públic. I mires teus ulls i veig que eres únic, l'actor principal d'una pel·li de Kubrick. No has de parar de lluitar, doncs has d'acabar d'ensamblar el teu cub de Rubik. Som aigua, som moviment, som l'alegria latent amb el cor calent. Som pulsacions en l'espai i en el temps, som l'energia que explota i tornaix de repent. Som el potencial que pot fluir sempre que tingues un sostre i abric, un plat a taula, uns quants amics, fins al final del camí. No has de parar de luchar, que tus puños nos harán levantar. Grita el fuego, grita el viento, déjate llevar. Deixa d'escriure la teva història amb tinta xinesa i paper higiènic. Has de saber que el teu lloc en la terra està entre el nadir i entre el zènit. Deixa portar per el ritme i el nostre algoritme farà que tornes electrònic, sempre burlant a la mort. Crida més fort fins a que et quedes afònic. Són tots els mínims comuns que caben en tu, el canvi que arriba al moment oportú, quan trobes algú que t'ensenya a mirar diferent i a saltar estos murs. La humanitat necessita cuidar la cançó, que la felicitat no depèn de ninguna equació. Eixa és la revolució. No has de parar de luchar, que tus puños nos harán levantar. Grita el fuego, grita el viento, déjate llevar. Patar-la el màxim que es pugui fer i que quedi per la història de Barcelona i que ens fotin fora de tot arreu perquè de lo fort que l'haurem patat. Això és el nostre objectiu, suposo.